El menjar i les begudes amb un alt percentatge de greixos i sucres desapareixeran per llei de les escoles. El Congrés dels Diputats ha aprovat una norma que obliga a substituir les llepolies per entrepans tradicionals, sucs naturals i iogurts. El Col·legi Públic Fornaris de Son Cervera procuren que el menú que ofereixen al menjador sigui equilibrat i sa. Aquí, per lo menos, hi ha molta de fruita, hi ha molta de verdura, és molt variat tot. Però les preferències dels menuts són altres. Els fosquitos, pica menys guilletes dinosaurus i també guilletes príncipe, magdalenes... Galletes, també guilletes amb galletes. A partir d'ara, haurà de cessar per llei, aquí i a la resta d'escoles de tot l'Estat. També a les màquines dispensadores i els bars de les escoles públiques i privades. I és que l'Associació Estatal de Pediatres estima que el 20% dels menors de 16 anys té problemes d'obesitat i sobrepès. I el govern central s'ha assessorat per controlar, mitjançant llei, tota la cadena alimentària, des de la granja a la taula, passant per la publicitat. S'ha aprovat per unanimitat. El sector alimentari i de begudes ja s'ha queixat. Aleguen que necessiten un impuls i no un fre. Creuen que la mesura no solucionarà el problema, opinió que no comparteixen ni els professionals de la salut ni els polítics.